Era Val d'Aran ei dejà reserva de la biosfera reconeguda per a UNESCO. Aquesta ei una hita històrica en el nostre país que mos place com a referent de bones pràctiques en matèria de desenvolupament sostenible. És important també destacar que aquest reconeixement, que aquesta distinció no és ni un label turístic ni tampoc una figura de protecció ambiental. Va força més enllà de tot això. Mos place, com a digui, com a referent internacional d'un territori que és capaç de treballar en desenvolupament sostenible tant a nivell ambiental com a econòmic, social i territorial. Això acabalen els projectes que ja sabeu que hem en marxa, com el projecte de la gestió forestal, de la transició energètica, aquest projecte pilot d'Obiwec que plaçam en Vilamós, o treballs com el Plan de Gestió Sostenible de WEC que enviam a terme amb els pompiers de la Val d'Aran, el Plan de Sostenibilitat Turística que treballam en que servisca a diversificar la nostra oferta. Però volem anar més enllà d'això i amb aquest reconeixement internacional seguir treballant en atendre els besonys de la nostra ciutadania, besonys que passen per aquella retenció de talent, per a diversificació econòmica a través de la innovació, com estem a través d'EPIC, de Hub d'innovació rural, que impulsa causes com el coworking o projectes que han a veure amb la tecnologia, les noves maneres de... Ara fin, qüestions que, com ben ha reconegut la UNESCO, han a veure amb recuperar la manera de gestionar el territori en son ampli espectre amb els instruments del segle XXI. Aquest reconeixement com a reserva de la biosfera ha tingut en compte també la nostra llengua i cultura, la nostra raó d'ésser, la nostra singularitat. I per això que este reconegut com a reserva de la biosfera de la UNESCO mos obrís una gran oportunitat com a territori en seguir treballant en un gran laboratori de proves i liderar en Pirineu aquella transició als nous reptes que hem davant. El canvi climàtic, com a digui, la diversificació econòmica o els models de consum són els reptes que la Val d'Aran també ha d'afrontar. Uns reptes que volem afrontar a massa amb tutti vosati i vosates, a massa amb la resta d'institucions del país, d'empreses, d'entitats que totes elles també han treballat i han col·laborat perquè aquesta candidatura sigui possible. Una candidatura que naixia 4 anys endarrere, en 2020, de la mà del govern entestat pel síndic Boia, amb aquest projecte, aquest programa de participació ciutadana que anomenem Aran 2030. Gràcies a totes aquelles persones, aquelles 200 persones que participaren en aquelles sessions de debat, podrem iniciar aquest long camí que ara fin ha hagut aquest gran èxit que ell, com a digui, el reconeixement com a reserva de la biosfera. Aran se place davant d'un que ja d'un nou repte, que ell és d'un territori adaptat, modern, sostenible, i sobretot que seguisca soñant de les seves persones.